Lluís, bon dia. Què tal? Com vas? Doncs bé, aquí, escolta, tenim una llei de canvi climàtic aprovada ja pel Congrés. Sí. Ui, no estàs gaire satisfet. ¿Qué pasa? Deia el Benedetti un poema, aquello de estoy jodido pero radiante, ¿no? Más lo primero que lo segundo. Perquè no sé si estic radiant, alegre, perquè que ha de ser molt conseqüent, molt important per tothom. Sí. Tothom, de fet, no importa ideologia política, per tothom. Sí. Però d'altra, com sempre sol passar, doncs potser és menys ambiciosa del que hauria de ser. Ja. I no sé. I podíem fer alguna altra cosa? Podríem anar més ràpid? És que jo també amb això em pregunto si seríem capaços de fer-ho. És tot el sistema el que ha de canviar. Ja. Sí, ja ho sé. Aviam, és un impossible, no? Però sabem que hi hem d'arribar. Si comencem demà passat, doncs hem perdut un dia més que si comencem demà. I ja no et dic si comencéssim avui. No ho sé, 2050 o 2030? O potser no m'importa tant la data i el que vull és canviar any per any, no? O sigui, no ho sé, Samantha. I per on començar? Entenc que s'ha de canviar tot. O sigui, les nostres vides quotidianes les hem de canviar, les empreses han de canviar, potser no podrem agafar tants avions. No sé, la veritat és que jo crec que hem de fer molta pedagogia amb aquest tema. Hem d'aprendre molt, no? Sí, fixa't que, a més, jo saps que aquí és on tenim la nostra divisòria ideològica. Jo penso que no hem de fer menys, hem de fer més o hem de fer bé. Per mi, de créixer no és la idea. Agafar menys avions potser és bo, agafar menys avions, però a mi volar menys no és el que em preocupa. Agafar menys el cotxe no és el que em preocupa. Em preocupa la generació d'acer, de ciment, en un país com aquest. Em preocupa no poder escollir fonts d'energia netes com a consumidor, no? Com el que paga la factura. Això em preocupa molt, francament. Bueno, doncs escolta, ens hi fiquem a fons amb la llei de canvi climàtic. Bona tarda, soc Samantha Villar. Per primera vegada a Espanya tenim una llei de canvi climàtic. Segons aquesta llei, el 2030 el 74% de l'electricitat ha de ser d'origen renovable i s'ha de descarbonitzar l'economia fins al punt que es redueixin en un 23% les emissions de gasos d'efecte hivernacle respecte al 1990. Espanya ha d'assolir la neutralitat climàtica, és a dir, emetre només el que puguem absorbir per l'any 2050. Les organitzacions ecologistes insisteixen a considerar insuficients les metes recollides per tal de no arribar a un escenari d'escalfament global per sobre d'1,5 graus. Tampoc convenç l'objectiu d'arribar a emissions neutres per a mitjans de segle i reclamen avançar el termini 10 anys. Si en algun moment necessitàvem una llei de canvi climàtic ambiciosa, era ara, després del col·lapse. Benvinguts. Lluís Quevedo, bona tarda. Ei, bona tarda. Alejandra Sánchez, bona tarda. Molt bona tarda. I Josep Caballol, bona tarda. Bona tarda. Recordem, el Pep Caballol va ser director de Ràdio 4 i en els últims anys s'ha especialitzat en l'estudi i la divulgació de qüestions climàtiques i ambientals. Va, llenço la primera pregunta. Josep, anem tard amb aquesta llei? Anem tard. Una petita rectificació. No vaig ser director, només subdirector. Perdó, només sots director. Mira, jo ja et veia tant, amb aquesta entitat que tens i aquest coneixement, ja et feia director. Doncs no. I sí, anem tard i aquesta pregunta que es formula podem fer, jo crec que la resposta contundent és s'ha de fer. O sigui, la pregunta no és si ho fem o no ho fem, sinó com ho fem. S'ha de fer ja. Val. I la llei no arriba als nivells de decisió que hauria d'haver adoptat. L'exemple més important és el tema de les emissions. I aquí jo crec que les dades són objectives i clares. La Unió Europea diu 55% de reducció d'emissions respecte a 1990, no? Per quin any? O si vols, a l'any 2019. A la meitat de les emissions que teníem al 90? Espanya diu el 23. Diu una quarta part. De la meitat del que diu la Unió Europea. I que també ha adoptat ara Biden.
I a més, Espanya estava en aquestes discussions. Si la pregunta és, si estaves en unes discussions, estàs d'acord i votes d'acord, com que després, en la teva llei, no arribes en aquests mínims. O sigui, la llei és molt menys ambiciosa del que marca la Unió Europea, Això ja d'entrada. No respecta l'informe de Nacions Unides de disparitat d'emissions, que es va publicar a final de 2019, i en el qual es diu que s'ha de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle un 7,6% cada any des de l'any 2020 fins l'any 2030, i que això equiparat és un 55, i no ho fa. Pep, per què sempre s'enmarquen aquest tipus de lleis o de fites saps com passa? Sempre que es diu quan la intel·ligència artificial serà tan bona com un humà, no? Doncs sempre és dintre de 20 o 30 anys. Sí. De manera que així no et mulles, perquè mai respons, no? Jo que em veig fites d'emissions que no les puc tenir clares al cap, no m'agrada. Perquè són lluny en el temps, no? Una llei amb quotes anuals o quinquenals o una cosa així. És una cosa que tu puguis posar en un pla d'una empresa, no? De negocis, doncs he de començar a invertir en aquest tipus, en bombes de calor, amb totes aquestes coses. Per què estem obsessionats amb el 2030, amb el 2050? No ho sé, suposo que són sistemes referencials. Jo puc estar d'acord amb tu en què les coses haurien de ser molt precises i sobretot molt més intel·ligibles per la gent en general, que sàpiguen realment de quin mal hem de morir, no? I és evident que moltes vegades les dades que es pronuncien des d'estaments oficials o des de procediment fins i tot científic doncs no són prou clares pel conjunt de la població. Però jo em poso ara a la pell... Hauríem de parlar de gigatonelades i aleshores quan parlem de gigatonelades ja tornem a un altre problema. Perdoneu que faci potser em veieu de defensor d'advocat del diable, però ara em poso en la pell d'un empresari, li diem, no, en 5 anys has de canviar les emissions de la teva empresa, les d'electrificar, les de digitalitzar. És realista, però és realista? Com a empresaris tindríem la capacitat de fer-ho? Samantha, però no podem tenir la discussió de quines mesures, ajuts, desgravacions, el que sigui, hem de tenir si no diem les coses pel seu nom. Ja. És a dir, si en 5 anys vostè ha d'estar tecnificat i electrificat, saps que has de començar ara a buscar un crèdit i veure com inverteixes i què et desgraves. Clar, si em dius 2050, jo em poso a dormir. Sí. Si m'ho permeteu, fa temps nosaltres vam poder entrevistar, parlo de l'organització a la que pertany, no sé com, no? I vam poder entrevistar a un economista biofísic, que és Paavo Järvensivu, i ells havien fet un informe a Finlàndia, un informe molt seriós i acurat al voltant de què s'havia de fer. Encara no havia sortit l'informe de disparitat d'emissions. I li vam dir, escolta'm, sisplau, tu ens podries dir ara mateix 3 mesures que s'haguessin de complir sí o sí per fer front a l'emergència que estem vivint ja en aquells moments? I ens va dir 3 coses que crec que són molt clares i molt difícils de complir. Una, escalfar i refredar les cases i produir electricitat sense cremar carbó ni cap altre combustible fòssil. Imagineu la dimensió. La segona, transportar les persones i les mercaderies sense cremar petroli ni cap altre combustible. I la tercera, produir aliments de manera que regeneri el sòl en lloc d'erosionar-lo. Vol dir intervenir, sobretot al camp. Per tant, quan estem parlant ara mateix aquí a Catalunya amb el debat sobre què fem amb les energies renovables o què fem amb solar i eòlica, doncs hem de pensar que aquesta sobirania, entre cometes, no la política, sinó aquesta sobirania econòmica, energètica, alimentària, doncs s'han d'aconseguir planificant la utilització d'un territori que és finit i que hem de fer-ho de manera que una cosa no sobreposi sobre l'altra. I que permeti la renovació del territori. Produir electricitat i produir aliments en detriment de ningú i en benefici de tots. I tot això fer-ho en proximitat, perquè no podem cremar combustibles fòssils perquè si no matem CO2. Vol dir, no podem tenir línies d'alta tensió, no podem tenir el producte alimentari a no sé quants quilòmetres. Doncs entrem en matèria i capbussem-nos ja a la llei de canvi climàtic i transició energètica que, recordem, es va aprovar el 8 d'abril passat. Per on comencem, Alejandra? Doncs comencem destacant que aquesta és la primera llei de canvi climàtic que s'aprova aquí al nostre país. És un text ambiciós, potser no tant com els reglaments europeus, com hem dit, però és un text ambiciós que vol abordar de manera urgent l'emergència climàtica que ja estem vivint. I de tota aquesta llei nosaltres n'hem destacat 3 aspectes claus, el primer dels quals és la descarbonització. I d'això n'hem parlat amb el professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, Pedro Linares.
Segurament, quan pensem en maneres de revertir el canvi climàtic, una de les primeres coses que ens ve al cap a la majoria és deixar d'emetre gasos, com ara el diòxid de carboni, a l'atmosfera. És del que tècnicament es coneix com a descarbonització i constitueix un dels principals objectius de la Llei de Canvi Climàtic i Transició Energètica. Si hem de descarbonitzar és perquè algú ha carbonitzat, és a dir, ha emès CO2 a l'atmosfera en grans quantitats. Però, quins són els majors responsables de les emissions? Doncs, segons el professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, Pedro Linares, els ciutadans, de manera directa o indirecta, som els responsables de la majoria d'emissions. Realmente, lo que típicamente llamamos la industria no es la responsable de la mayor cantidad de emisiones. El mayor responsable del sector que tiene la mayor responsabilidad de las emisiones de CO2 de gases de efecto invernadero en general en España es el transporte, con aproximadamente un 28%. Y de ese transporte, aproximadamente un 70% es vehículo privado. Y el vehículo privado normalmente lo conducimos los consumidores. El otro 30% es mercancías de bienes que también demandamos los consumidores. Luego hay otro 20% que vienen de los edificios. Y esos edificios, muchos de ellos también son nuestras viviendas, que calentamos o climatizamos, las que consumimos electricidad o calor o frío, y por tanto, de nuevo, también la responsabilidad cae sobre nuestras espaldas, más que sobre las grandes empresas. Les dades de Linares contrasten amb les de l'Observatori de Sostenibilitat. Prenent com a referència l'any 2019, el sector energètic va ser el responsable de la major part d'emissions, gairebé amb el 85% del total, seguit de l'agricultura i la ramaderia, responsables de més d'un 14%. La producció de ciment, la indústria química i la metal·lúrgica van ser responsables de gairebé el 10% de les emissions. I ara, un cop sabem com es reparteix el pastís, en aquest cas de les emissions, tornem a la qüestió, com les reduïm o eliminem i quin cost tindrà tot plegat. Segons Pedro Linares, pel que fa a la ciutadania, la reducció d'emissions s'aconsegueix combinant dues variables, una transició cap a les tecnologies descarbonitzades i un canvi de comportament de la població. Esta transición va a depender de cómo evolucionen los costes de estas tecnologías. Ahora mismo suelen ser más caras de las que ya estamos utilizando. Por eso utilizamos las otras, porque son más baratas. En la medida en que esos costes se vayan reduciendo, nos encontraremos en una situación en que realmente lo más barato para todos será utilizar la tecnología descarbonizada. Va a haber un periodo de transición en el cual en algunas tecnologías ya estamos ahorrando dinero al descarbonizar, en otras tecnologías todavía no. Y dependiendo de lo rápido que vaya, pues nos va a costar más o menos esa transición. Esto se debe combinar con lo que nosotros solemos llamar cambio de comportamientos. Entonces, el cambio de comportamiento muchas veces hacia un comportamiento más eficiente nos ahorra dinero. El problema, y por qué no lo hacemos, és perquè nos supone una pèrdua de confort o de comoditat o llamar-lo X. Pel que fa a la indústria, Linares posa el focus en el període de transició cap a la descarbonització, que considera clau per tal d'assolir els objectius que es plantegen a la Llei de Canvi Climàtic i Transició Energètica. El professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria afirma que si es dona temps suficient a les grans empreses per utilitzar tecnologies menys contaminants que mica en mica es vagin fent més econòmiques, el cost de la descarbonització no serà tan gran o, fins i tot, podría arribar a ser inexistente. Si nosotros acompañamos la transición de esos procesos de cambio, ayudamos a las empresas a que incorporen la I+D necesaria para desarrollar todo esto. Pues entonces, todas esas grandes promesas de que esta transición nos va a ayudar a descarbonizar y a la vez va a generar oportunidades de empleo y de desarrollo, se cumplirá. Si solamente nos limitamos a decir, no, esto hay que hacerlo, pero no sabemos muy bien cómo, cada cual que se apañe, pues entonces sí que puede ser una transición costosa para todos.
De moment, però, el que preveu la llei és prohibir les noves exploracions i projectes d'extracció d'hidrocarburs a tot el territori espanyol i no prorrogar més enllà de l'any 2042 les explotacions que ja estiguin en funcionament. El text aprovat el passat 8 d'abril també recull l'eliminació de les subvencions als combustibles fòssils, que, en cas de voler mantenir els seus subsidis, hauran de justificar que són d'interès social o econòmic o que no existeix cap alternativa tecnològica. Actualment estan subsidiats, per exemple, el gasoil agrícola o las bombonas de gas butà. Entonces lo que dice la ley es que esos subsidios se irán reduciendo poquito a poquito y entonces lo que tendrá que pensar el gobierno es cómo ayuda de otra manera a esos consumidores vulnerables. Por ejemplo, mucha gente que depende de la bombona de butano porque no tiene el equipo necesario para electrificar o porque su zona no tiene gas natural o directamente pues porque no tiene mucho dinero para cambiar sus equipos, ¿no? Hasta ahora la pobreza energética se está solucionando mediante subsidios, ¿no? Y esto es lo que queremos eliminar. Pero hay otras formas de hacerlo. Por ejemplo, si tú a las familias vulnerables les das lo que llamamos un cheque energético, es decir, les ayudas a pagar sus costes, por un lado están recibiendo los combustibles fósiles ya sin subsidio, por tanto les estás dando la señal de, oye, mejor cambia. Es decir, hay muchos instrumentos que se pueden activar para ayudar a la gente que está ahora recibiendo los subsidios a que deje de recibirlos, pero sin que por eso pues les dejes tirados, ¿no? Y sin perspectivas de desarrollo. El Pep Caballol es va removent a la cadira, anava escoltant el reportatge i anava prenent nota. No. Què ens has de dir? No, jo no puc estar d'acord amb ningú que responsabilitzi la ciutadania del problema que patim. A mi em sembla que patim un problema que ve derivat del sistema econòmic, que ens ha donat durant molt de temps, si voleu, ara no seré crític, doncs un cert benestar, hauríem de veure propiciant quins desequilibris i quina distribució de la riquesa, però ens ha donat benestar al sistema, però que en aquests moments no està funcionant com hauria de funcionar. I aquest sistema econòmic està basat en la combustió d'energia fòssil, que és el que ha generat tot aquest CO2 i que el que està generant tot el canvi climàtic. I aquesta combustió d'energia fòssil és una necessitat del sistema que precisa créixer de forma indefinida en un planeta finit, perquè si no el capitalisme en aquests moments, si no creix d'una forma indefinida, no obté la resposta, per entendre-ho, o la capacitat de perpetuar-se, de reproduir-se. I clar, llavors això dir-li a la gent, no, que evidentment que la gent, jo mateix, quan estic fent determinades activitats estic produint CO2, però jo estic immers en un sistema econòmic del qual en aquests moments no em puc abstreure, i que a més no hi estic d'acord i que procuro demostrar a la gent que aquest sistema ja no és vàlid. Entre altres coses, i em sap molt de greu dir-ho, perquè no tan sols no dona benestar, sinó que en aquests moments mata. Anem a parlar de tot això amb Antonio Turiel. Bona tarda. Bona tarda, què tal? És investigador sènior del Departament d'Oceanografia Física i Tecnològica de l'Institut de Ciències del Mar. Estem parlant de la descarbonització i ens aniria molt bé tenir exemples d'aquesta descarbonització. Com serà la nostra vida? Canviarà molt? El gran problema que tenim és que nosaltres ara mateix estem fent servir fonts d'energia que són molt denses, molt intenses en la capacitat de donar-nos energia, i hem de fer una alternança cap a fonts d'energia que són menys intenses i, a més que són més parsimonioses, que segueixen els ritmes de la natura. Perquè al final l'aprofitament ha de ser a partir de fonts d'energia renovables i per treure el màxim de suc, per treure el màxim de benefici, ens hem d'intentar acoplar al seu ritme. Sí, clar, això no és fàcil perquè implica abandonar la idea, el mateix que estava dient el Josep ara, d'aquesta idea del creixement que ha estat associada als últims 2 segles. O sigui, aquest ritme de vida que portem amb energies renovables no es pot sostenir, és això? Sí, és exactament això. És una cosa, a més, que ja fa temps que es coneix. En les fonts d'energia renovables assolirem un cert límit. Està per veure exactament com de gran és aquest límit, no? Però, al final, evidentment, arriba un moment en què no podem continuar a créixer i el que hem de fer és acompassar-nos a la natura, formar part d'ella, perquè al fons formem part de la natura, tot i que moltes vegades no volem veure. Lluís? No ho sé, però... Bueno, és que és una discussió que està fora de l'àmbit del programa. Entenc el fons de la qüestió, però crec que no en tenim proves. O sigui, el que no tenim és tecnologia ara mateix per fer un aprofitament tan òptim de l'energia que tenim de manera renovable en aquest planeta com per tenir un nivell de vida X, que no sé quin és. Però si aquest no és el tema, si el tema és com aturem en la mesura del possible el desastre climàtic que ens ve a sobre, no? I una cosa que em preocupa, que parlava abans amb la Samantha, és que si ens enfoquem en criticar
estic d'acord, pràcticament en tot allò que heu dit, però si ens enfoquem en criticar el sistema econòmic, excloem de manera efectiva gran part de la població que no li dona la gana de pensar o passar per aquest tubo, no? I si esperem a que hi passin forçats, hi passarem quan tothom hem perdut, no? Una miqueta de tragèdia dels comuns. Clar, com ho expliquem, això, no? O sigui, la gent què ha d'entendre? Ha d'entendre que hem de deixar de comprar, senyor Turiel? Jo crec que hi ha un error bastant comú de pensar-se que la qüestió és una qüestió d'elecció. No, és que ens estem equivocant molt. Aquí no hi ha res a elegir, no hi ha res a escollir. A part del problema de l'emergència climàtica, que és prou gros i prou important com perquè haguessin de prendre la decisió activa de canviar de model, hi ha un altre problema afegit, que és el declivi dels combustibles fòssils. Ara mateix estem tenint ja un problema amb el petroli, que ja ho està reconeixent la pròpia Agència Internacional de l'Energia, que diu que simplement amb la desinversió que estan fent les grans petrolieres des del 2014 estem abocats a un descens ràpid els pròxims 5 anys. Aleshores, aquí no es tracta d'escollir res, es tracta d'adaptar-nos a un canvi molt radical que ve a sobre. Aleshores necessitaríem una llei, per exemple, que ens digués: senyors, no podeu consumir com esteu consumint. Prohibit comprar més, prohibit moure's més, prohibit... Necessitem això? O una llei que obligui a eliminar l'obsolescència programada de molts productes que s'estan fent malbé i no caldria. O, per exemple, subvencionar combustibles fòssils quan no és el que volem. O sigui, deixem d'abaratir artificialment les coses que són cares. Ja. I seran molt cares. Per tant, jo volia preguntar si les dates que es plantejaven eren realistes, allò del 2050, 2030. Veig que està molt deslligat, pel que m'esteu explicant, molt deslligat del que és la realitat. S'ha de fer ja, ara, no el 2030. Si m'ho miro a través de les temperatures i de l'increment de temperatures, doncs evidentment que no tenim temps, perquè el grau i mig és inevitable, està superat a tot el mon. El grau i mig està superat a tot el món. La pujada de grau i mig de temperatura mitjana. Estem a 1,25, la temperatura global puja a una mitjana de 0,20, la inèrcia climàtica no és menor de 20 anys, són 2 decennis, són 0,4 més 0,25, estem a 1,65. O sigui, l'1,5 està superat. I l'1,7, que en un dels informes el que es va presentar a Incheon de Nacions Unides, el donaven com un possible tipping point, un possible punt en el qual a partir d'aquell ja no hi hauria ni capacitat tecnològica ni econòmica per revertir les emissions acumulades a l'atmosfera, doncs aquest 1,7 acabo de sumar de forma així ràpida 1,65. A 1,7 li falta res. O sigui, imagina't. O sigui, tenim un tsunami a sobre i estem a la platja mirant l'onada. I fa bastant de temps que se sap, això? Ja. I una pregunta tant per tu, Pep, com per l'Antonio, si la vol respondre. En quin moment tota aquesta informació que vosaltres teniu molt clara no ens arriba als ciutadans? És a dir, l'emergència climàtica està aquí, l'estem vivint, l'hem viscut amb fenòmens com, per exemple, el Gloria, totes aquestes tempestes que ens han fet tan extremes, però per què no ens arriba aquesta preocupació a la gran majoria? Exacte. Ens arriba la informació, però jo crec que no ens arriba el to d'emergència. És a dir, quina pedagogia s'ha de fer o de quina manera s'ha de transmetre per dir és que ja tenim aquesta pujada de 2 graus, ja tenim que en 5 anys no tindrem petroli. En quin moment això es perd i no arriba? Jo crec que el problema principal que tenim aquí és que ningú no vol agafar el brau per les banyes, perquè evidentment seria reconèixer que cal fer un canvi radical i immediat del sistema econòmic, i això ningú no vol fer perquè els grans interessos econòmics evidentment estan en contra i estan esperant a que els científics aportem una solució màgica, miraculosa, que l'estem buscant però no la trobem. Aleshores, com que no hi ha una voluntat de canvi, no se'n fa res, i el problema és que no se'n farà fins que realment les coses ja siguin inevitables. Un dels grans problemes de les polítiques preventives és que si tu prevens una cosa no es veu, i políticament això no ven. Aquest és un tema molt greu. L'altre, ja que estem en un mitjà de comunicació, perquè hi ha molt pocs mitjans de comunicació que facin programes com aquest, o permetem, Samantha, el que faig jo cada setmana d'emergència climàtica. I això és clau, no? És a dir, els mitjans de comunicació, ara estem veient també com una mica TV3 està donant una certa importància, gràcies a la Cori Calero, o al mateix Jordi Vilardell, o el Jordi Soler, que col·labora molt, doncs està fent també un esforç per comunicar, però no està impregnant els TNs. I això és important, no es tracta de fer coses que estiguin, diguéssim, molt bé en un programa determinat, sinó que els telenotícies, allò que és la realitat quotidiana, arribés de forma constant. I això no es fa. Igual que informem cada dia de la Covid, que informem cada dia de l'emergència climàtica. I així estem amb la pandèmia, Vull dir, també hem de tenir en compte, necessitem aquí el psicòleg, el paleantropòleg, que ens recordi que no reaccionem a informació i molt menys a informació científica. Reaccionem a històries emocionalment coherents, reaccionem a l'ailant
ofegat a la platja. No reaccionem als cents de milers de refugiats a l'emoció de la guerra. Ni ens acabem de preguntar per què la pandèmia, que també és una conseqüència de la mala gestió que està fent el sistema el sistema econòmic sobre els ecosistemes. Vull dir, quan es posen en vinculació determinats virus que en un moment determinat doncs estaven aïllats en una zona recòndita i com a conseqüència de l'activitat agroindustrial doncs tot això es colonitza, doncs aquest virus es posa en contacte amb el ser humà a través de la zoonosi. I això és el que ens porta a la pandèmia, però no aquesta, les que venen. Jo només us diré una cosa, però vam fer un programa aquí amb el Jordi Serra Cobo, en el qual ho explicava, però és que ells mateixos estan tan preocupats que surten els caps de setmana a caçar virus. És a dir, que hi ha virus a Catalunya que en un moment determinat ens poden provocar problemes. I, en canvi, no hi ha ni una política preventiva per part de l'administració sèria. Vivim al marge de tot això. Un altre dels punts forts de la llei de canvi climàtic és l'electrificació, i aquí és on entra en joc el vehicle elèctric. Ens haurem de canviar tots el cotxe, Alejandra? Immediatament no. No és exactament així. Immediatament no ens hem de canviar aquest cotxe elèctric, però sí que és cert que el futur, tal com preveu la llei, passa per una mobilitat més sostenible que implica, d'una manera o altra, aquest vehicle elèctric, però també altres formes de mobilitat. I de tot això n'hem parlat amb el director de l'Observatori de Mobilitat Elèctrica i Sostenible de la Universitat de Comillas, que és el Pablo Frías. 2050. Aquesta és la data límit que es planteja a la Llei de Canvi Climàtic i Transició Energètica per aconseguir un parc de turismes sense emissions directes de CO2. És a dir, per passar d'una mobilitat basada en combustibles fòssils a un model on els cotxes de combustió siguin substituïts per una mobilitat sense emissions, el que, per entendre'ns, suposa deixar els nostres cotxes de benzina i substituir-los per opcions més sostenibles com ara el transport públic, les bicicletes o anar a peu. Però l'element estrella continua sent el vehicle elèctric. L'any passat es van vendre a Espanya 35.000 vehicles elèctrics purs i 23.000 elèctrics endollables. La suma d'aquests 58.000 vehicles, però, va representar només un 5% del total de vendes de vehicles nous durant el 2020. Si ampliem la mirada i ens fixem en el parc automobilístic del nostre país, que consta de 25 milions de vehicles, trobarem que només 120.000 són elèctrics. El director de l'Observatori de Mobilitat Elèctrica i Sostenible, Pablo Frías, ens ajuda a fer aquests cálculos. Típicamente se venden cerca de 1 millón de coches al año. Es decir, que si echamos una cuenta rápida diríamos que necesitaríamos 25 años para hacer una, digamos, reconversión completa del parque de automóviles, de los que tenemos a día de hoy, a eléctricos. Con la hipótesis de que a partir de hoy todo coche que se vendiese fuese eléctrico, ¿vale? Obviamente eso es una hipótesis muy exigente, ¿no? O sea, porque queremos pasar de un 5% de vehículos eléctricos a un 100% de vehículos eléctricos. I això, òbviament, pues, és un canvi molt gran. El cotxe elèctric té molts avantatges. El més evident, ja l'hem mencionat, és el factor mediambiental, amb la millora de la qualitat de l'aire i també amb la reducció de soroll que suposa el canvi a aquest tipus de vehicles. Però, segons Frías, també hi ha d'altres elements, des del punt de vista dels usuaris, que milloren molt l'experiència de conducció i la seguretat quan ens passem a l'electricitat. La experiencia de conducción, pues bueno, alguien que haya conducido alguna vez un coche eléctrico es muy distinta, Muy distinta por muchas cosas. Primero porque el coche eléctrico ya ha nacido totalmente digital, es decir, cuando te metes en un coche eléctrico casi es como una nave espacial, ¿no? A nivel de toda la sensorización y todas las habilidades que tiene, más allá de que ahora casi todos ellos van incorporando poco a poco lo que es la conducción autónoma, lo que supone un incremento de la seguridad tanto para nosotros como para los viandantes. Pero por otro lado es la experiencia en la conducción. Entonces yo creo que hay varios elementos que hacen que a día de hoy, pues sí, el comprarse un coche eléctrico és una decisió, diria, des del punt de vista racional, totalmente clara. Un altre dels factors que afavoreixen el cotxe elèctric és el seu cost. Segons el director de l'Observatori de Mobilitat Elèctrica, si racionalitzem l'import que val un cotxe elèctric, s'acaba veient com una bona inversió. Tot i
així, a curt termini, els vehicles elèctrics encara presenten molts reptes que han de salvar. Són fins a un 70% més cars i la seva autonomia només arriba als 450 quilòmetres, el que suposa menys de la meitat d'un cotxe de combustió. A día de hoy, los dos grandes retos o elementos diferenciales que hace que la gente no se decida a comprar un vehículo eléctrico son el coste, aproximadamente, que suele ser entre un 20 y un 70% mayor que el de un coche de combustión normal. Entonces, esa es la primera reticencia. Aquí lo que pasa es que, digamos, de alguna forma están trabajando todas las empresas en introducir el coste de las baterías. Se espera que esa diferencia desaparezca. Y por otro lado está la autonomía. Lo que pasa es que la autonomía sí que es cierto que, pues bueno, yo creo que la media a día de hoy de coches eléctricos está en torno a unos 400, 450 kilómetros en promedio de autonomía, frente a los 1.000 kilómetros que puedes hacer con un coche de gasolina normal o de dièsel. El repte de l'autonomia se li suma el de la disponibilitat i el temps per carregar el nostre cotxe. Ara mateix el temps de càrrega d'un vehicle elèctric varia des de les 8 hores amb carregadors de baixa potència fins als 20 minuts de l'anomenada càrrega ràpida. Estos dos elementos son los que, desde el punto de vista digamos, psicológico, a la gente le descuadran. Entonces, ¿soluciones para esto? Pues obviamente, si todos tenemos un punto de recarga en casa, pues obviamente esa ansiedad desaparece, ¿no? Porque no tienes que esperar la media hora, digamos, de brazos cruzados en un surtidor pasando frío, sino que realmente lo haces mientras estás en casa durmiendo o cuando lo que se llama recarga de oportunidad, cuando estás comiendo en un restaurante o haciendo las compras en un supermercado, ¿no? Entonces, por eso sí que es importante que a día de hoy exista un despliegue de una infraestructura de recarga que haga que la gente no perciba el tiempo de recarga o la autonomia com una limitació a l'hora de comprar-se el cotxe. Un desplegament de l'estructura de recàrrega que preveu la llei de canvi climàtic i transició energètica. De fet, en el text queda reflectit que les instal·lacions de subministrament de combustibles d'entre 5 i 10 milions de litres l'any hauran de comptar amb una infraestructura de recàrrega de potència igual o superior als 50 quilowatts en un termini de 27 mesos després de l'aprovació de la llei. A més, el text també recull l'obligació de construcció de punts de càrrega en tots els edificis de nova construcció i els que ja estiguin construïts i no siguin residencials tenen fins al 2023 per dotar-se de punts de recàrrega elèctrica si el seu aparcament supera les 20 places. Més enllà dels vehicles, siguin elèctrics o no, el text de la llei posa el focus en altres factors que faran efectiu el model de mobilitat sostenible que es busca. En aquest sentit, Frias destaca el transport públic i les bicicletes com a elements indispensables. No debemos olvidar que cuando hablamos de movilidad sostenible, hablamos de 4 elementos. O sea, hablamos de una movilidad que sea compatible medioambientalmente, es decir, que bajas emisiones, una movilidad que sea eficiente, es decir, que nosotros podamos elegir entre varias formas de desplazarnos entre un sitio y otro de la forma más eficiente o de menos gasto energético posible, que sea accesible, es decir, en una población que tenemos cada vez más envejecida, tenemos que suministrar, digamos, ese servicio de movilidad a la gente que ya por sus propios medios no puede desplazarse. Y por otro lado, segura. Entonces, en estos 4 elementos, lo importante es saber que de lo que siempre estamos hablando, que es a lo mejor lo que es el vehículo eléctrico privado, ¿vale? Que es un poco lo que está siempre en los medios, es simplemente una pequeña herramienta para resolver este puzzle. O sea, alrededor de todo esto es muy importante el transporte público, es fundamental, pero también es fundamental pues otros medios de locomoción o de movimiento que tenemos en las ciudades, como puede ser las bicicletas, sean eléctricas o no, los patinetes, tener espacios para que la gente vaya andando, etcétera. És que justament estava escoltant aquest reportatge i jo em pregunto, no estem equivocant el foco? Perquè estem llançant a la ciutadania el missatge que ara ens hem de canviar el cotxe de combustió per un elèctric perquè aquest és menys contaminant. Però clar, si canviem tot el parc mòbil, estem generant només en la fabricació d'aquests cotxes ja unes emissions que és una bestialitat. No hauríem d'estar dient treu-te el cotxe. El que hem de fer és no tenir cotxe. Samantha, i parlàvem abans de recursos limitats. També tenim diners limitats i ara es donen ajuts significatius per comprar
vehicles nous elèctrics. Són calés que no van als altres elements que deia l'entrevistat. Ni les bicis, ni els metros, ni els patinets... Professor Turiel, ens estem equivocant de foco? No hauríem d'estar dient prou de cotxe? El problema és que tenim una indústria automobilística que representa el 8% del PIB a Espanya i en general als països industrialitzats i no es vol abandonar aquest focus. Jo crec que l'entrevista ho ha dit molt clarament, el problema de la manera que ho pot dir. I és, no oblidem que hi ha bicicletes i patinets. Hem de pensar una cosa, parlant de recursos. A la producció actual de liti del món, que a més està costant molt d'incrementar, es podria produir un total de 8 milions de cotxes elèctrics a l'any i oblida't de tenir mòbils, tablets, portàtils i sistemes de backup elèctric per als grans data centers, que és el que també demana molt de liti. Al món, l'any passat es van produir 80 milions. Hi ha 1.400 milions de cotxes al món. Aquest ritme requeririen 175 anys per canviar tots els cotxes del món a elèctric. No hi ha prou liti, però encara és més acuciant el problema amb el cobalt o el neodimi, que també es necessiten. S'està enganyant una mica la població. S'està fent creure que anem a un model de mobilitat massiu basat en el cotxe i no és veritat. Hi haurà cotxes elèctrics, sí, però seran per compartir, de lloguer, car sharing, coses així, i la gent molt benestant, sí, aquest sí que podrà, perquè a més hi té altres problemes el cotxe elèctric, no només aquest és només la punta de l'iceberg, tot el que hi ha. El Banc Mundial deia en un recent informe que s'hauria de multiplicar per 500 fins a l'any 2050 la producció de cobalt i liti. Que són recursos finits, a més a més. S'ha d'incrementar un 500% la producció de cobalt i liti. Banc Mundial. I polèmics. Gens sospitós. I polèmics, Mira la bronca que tenim aquí a Càceres per la mina a cel obert. Vull dir, és que tot té un cost, no? El que no té sentit és que tothom hagi de tenir ara, igual que abans teníem un cotxe de benzina, o pitjor, dièsel, no? Després ara ho hem après, és un d'elèctric. Què passa socialment si no fem la pedagogia necessària i de cop i volta un cotxe ens comença a costar 150.000 euros perquè no n'hi haurà suficients per tots, perquè a més el liti és finit, etc. Perquè no es podran fabricar, no hi haurà materials per fer cotxes elèctrics. O els mòbils ens pujaran moltíssim de preu. Ens estem encarant una possible revolta social, de que de cop i volta hi hagi gent que no entengui el que està passant amb això, que se li està traient cert benestar, no sé, i ara estic pensant en les armilles grogues a França, no? Que va ser per la pujada del preu de la benzina. Del preu de la benzina, efectivament. Estem tenint en compte aquesta variable, professor Turiel? Evidentment que no l'estem tenint en compte, però jo realment em fixo moltes més coses. Miri, vostè, ara el problema que tenim ara mateix amb la caiguda del petroli és que una cosa que ja està començant a escassejar i que necessitem és el plàstic. I pensem que quan parlem del model elèctric porta molt de plàstic, perquè els cables van recoberts de plàstic, que és un bon aïllant i és flexible i de més. I l'escassedat de plàstic ja la tenim aquí, ja està començant ara. Els fabricants de calçat i de joguines de la Comunitat Valenciana estan molt preocupats perquè estan trobant problemes d'encariment i de subministrament, i això només està començant. I això afecta en cadena tot. Què passa? Si vestim de verd, de la transició verda, que és necessària per combatre l'emergència climàtica, però també és necessària per fer front a l'escassedat de recursos que ja tenim a sobre, i no oblidem que el petroli es fa servir per extreure i processar-ho tot. Aleshores, el problema que tenim és que la gent reaccionarà en contra pensant que els estan burlant d'ells, que això és una estafa, i és un problema molt més profund, però és que ningú no vol abordar-ho, perquè si no implica que hem de fer un debat molt més ampli, molt més seriós, que ningú no vol fer. Bueno, ningú vol fer, les grans instàncies no volen fer. Sí, hi ha una cosa que és de comprensió del món global d'una forma holística, no? És a dir, hem d'entendre que tot està relacionat i vinculat. Aquests dies hem vist, ara mateix, em sembla que és la Ford, que ha de tancar 20 dies perquè no té microchips, no? I evidentment, tenim un problema d'escassedat de microchips, doncs perquè necessita moltíssima energia per la seva producció, etc, i que cada vegada aquesta reducció cada vegada és més difícil, els costos són més alts i només hi ha dues fàbriques que ho fabriquen, una a Taiwan i una altra a Corea. I això és molt complicat. Fins i tot als Estats Units està plantejant-se fer dues fàbriques als Estats Units per intentar resoldre el problema. Però hi ha una cosa que no s'ha tingut en compte fins ara i que és determinant, que és l'aigua. Doncs per poder fabricar microchips necessites grans quantitats d'aigua, ingents quantitats d'aigua. I Taiwan, que té, com a conseqüència del canvi climàtic, reducció de tifons i reducció d'aigua, en què es troba? Doncs que no té aigua. I aleshores ha de triar entre la fàbrica de microchips o donar l'aigua que necessita la gent o l'aigua per regar. I què ha passat ara? Que ha reduït aigua per la gent i per regar. No m'ho puc creure. I tot i amb això la fàbrica de microchips no dona. Aquesta és la vinculació holística que la gent ha d'entendre. Si no entenem això, que aquest és un món intercomunicat i que qualsevol cosa té conseqüències sobre el nostre benestar a través de la tecnologia, doncs no farem res. I clar, aquí això és molt difícil. O que tot allò que mengem
ara mateix pràcticament és resultat de l'ús del petroli, sigui en forma de fertilitzants o de com es treballa el camp, o... Bé, aquesta és una cosa que jo crec que la gent en general no té al cap, no? Quan pensa en agricultura pensa en quelcom inherentment verd. Em temo que no és així. L'impacte de tot això que esteu explicant és tan profund que me n'adono que tenim comunicativament tota la feina per fer. Perquè és tan impactant que jo crec que no podem explicar així en bloc tan a lo bèstia, perquè et paralitza. O sigui, com a ciutadana jo ara mateix penso, Déu meu, està tot malament. Per on començo? No està tot malament. Estem molt... Bueno, tot està vinculat... Vull portar la contrària. No, tot està molt bé. Hem crescut, hem desenvolupat ciència i tecnologia espaterrant gràcies a que teníem energia barata a davant. El problema és el decalaix que hi ha entre precisament la investigació, o sigui, aquest coneixement científic que arriba un moment que diu, potser això ha de començar a canviar, i la metabolització social i sobretot política de com ens organitzem. Però és meravellós, és el millor món possible, en el sentit històric de tenim el coneixement i tenim les eines. Som capaços de canviar tot això. Ho hem de fer. D'acord. Connectem ara amb Marina Serrano, que és la presidenta d'AELEC, la patronal de les empreses elèctriques. Bona tarda, señora Serrano. Buenas tardes. Muy buenas tardes. ¿Cómo ve el sector la ley de cambio climático? Bueno, la ley de cambio climático la ve como una gran oportunidad. Realmente es una muy buena noticia. Que los objetivos que España ha asumido por la firma del Acuerdo de París y como miembro de la Unión Europea de reducción de emisiones se recoja en una norma con rango de ley, una ley que, como decía ayer el presidente de la Comisión Europea, era ley de leyes, refiriéndose a la Ley de Cambio Climático Europea. Es una ley que tiene una visión hasta el 2030, hasta el 2050, y que fija una senda y que indica cuál es el camino, por tanto, a seguir. Creemos que es una muy buena noticia. ¿A usted ¿Y cómo recogen las quejas de muchos sectores que dicen que es una ley poco ambiciosa? Bueno, es una ley que es más ambiciosa que la norma, que las generales de los otros países de la Unión Europea. Realmente se puede avanzar en esa ambición, pero esta ley, con esos objetivos que recogió el PNIEC, de reducción de emisiones de un 42% de energías renovables, que supone un 74% de que el mix de producción de energía eléctrica va a ser con renovables en el 2030, con el 39,5% de eficiencia energética, es una ambición superior a la que establecen los de otros países europeos en sus planes nacionales. Señora Serrano, tengo aquí a Josep Caballol y a Luis Quevedo diciendo que no con la cabeza. La Unión Europea dice que un 55% de reducción de emisiones en 2000... ¿Cómo que no? Lo hizo la Unión Europea, lo aprobó hace poco. No, que la iba a explicar ahora, claro que bien, lo hice. Claro, entonces a partir de aquí... Iba a explicarlo. El PNIEC, que se estableció antes de ese incremento de ambición que propuso la presidenta de la Comisión Europea en diciembre y que finalmente se ha aprobado ahora, de incremento al 55% de reducción de emisiones, nuestro PNIEC y los objetivos encajan, y así lo ha señalado también la vicepresidenta, encajan con ese incremento de ambición, ese paso del 40 al 55% de reducción de emisiones. Eso supone, incluso está en el proyecto, en la memoria o en la exposición de motivos del proyecto de ley. Efectivamente, podría ser más ambicioso, pero pensemos que hasta ahora no teníamos ninguna ley que estableciera ningún objetivo de reducción de emisiones. No teníamos ninguna norma que dijera que la economía en general, ya no hablo del sector eléctrico, sino de todos los sectores económicos, y estuviera orientada a la descarbonización. Y me parece, por tanto, que se puede avanzar, se puede ser ambicioso, pero este es un camino y es un paso muy importante. Una pregunta que me hago, ahora que se está fomentando la electrificación de amplios sectores de la economía, es si esta energía eléctrica va a ser 100% limpia. Esta energía eléctrica va a ser, en el año 2030, el 74% va a ser limpio de la mix de producción. Y en el año 2050, el 100%. ¿Qué cambios van a tener que hacer para conseguir este objetivo? Pues un incremento de renovables. Hay que incrementar 58 gigavatios de renovables de aquí al 2030. Y hay que preparar todo el sistema, fundamentalmente las redes también, que permitan esa integración de las renovables, esa penetración de renovables que se va a producir en todos los niveles, también en el autoconsumo, en la generación distribuida y, por tanto, más cerca del consumo, y, por tanto, más en las redes de distribución. Y ese papel del consumidor que se prevé que sea activo, que produzca y que conozca mejor su producción y su consumo y, por tanto, ahorre. O sea, la electrificación de la que hablaba es lo que garantiza
si se electrifica no solo el sector eléctrico, sino también el transporte o el vehículo eléctrico, que acaban de hablar de él, es la forma de garantizar que se es ya renovable. ¿Y los camiones cómo lo hacemos? Con electricidad renovable, ¿perdón? ¿Los camiones cómo lo hacemos? ¿El transporte internacional de mercancías a través de camiones, cómo lo electrificamos? Bueno, la electrificación que se prevé y en los estudios que estamos analizando es que un 60%, hablando de la economía en general, esté electrificada. Hay algunos tipos de industria o algún tipo de transporte que no es fácil tanto esa electrificación. Y allí se está avanzando en otros. Y aquí hay una labor muy importante de I+D+I, de nueva tecnología en el hidrógeno, y sobre todo hidrógeno, que tiene que ser hidrógeno renovable, procedente de fuentes renovables, que puede atender aquellos segmentos en los cuales la electrificación, por su propia forma de producirse, no es aquellos segmentos industriales o de transporte en lo que no es tan fácil. Pero realmente estamos convencidos de que la electrificación es el vector de la desarrollo. Señora Serrano, le quiero preguntar qué lugar puede ocupar en nuestro menú energético, en ese camino hacia esa neutralidad a mitad de siglo, la energía nuclear, que parece que está, no sé si se la está dejando morir o la idea es que no forme parte. Por ahora es de momento una de las fuentes cero en carbono, otra cosa es que sea limpia. Efectivamente, es cero en emisiones. Esto es un debate en términos de la Unión Europea y los países de la Unión Europea, es un debate precisamente ahora, como se acaba de aprobar o llegar a un acuerdo sobre la taxonomía, es decir, qué inversiones financieras tienen el carácter de verdes, ahora, y cómo el tema de la energía nuclear se ha dejado pendiente de un informe técnico de organismos técnicos de la Unión Europea. En España hay un plan que estableció el Ministerio de Transición Ecológica, por el cual hay un programado el cierre en 2035. Se cierran las centrales nucleares españolas. Entonces, por tanto, más allá del debate europeo, que algunos países van a defender el mantenimiento y saben que el mix, la elección de cuál es el mix de cada país, es decisión de cada país en el marco de la Unión Europea. Aquí en España el camino está señalado, son centrales que no tienen emisiones, pero sí hay otros temas como los residuos nucleares, y en España se ha determinado esa salida de la nuclear y ese fin de la nuclear en el 2035. Seguro que lo sabe mucho mejor que yo el profesor Turiel, pero la electricidad, ¿qué puede suponer? ¿El 40% del consumo total de energía, en el mejor de los casos? Antonio. En la actualidad en España llega al 23%. Y electrificar de manera masiva, suponiendo que mantuviéramos los niveles de consumo actuales, es difícil superar el 40%. Lo que pasa es que creo que lo que está implícito, lo que nos están diciendo, es que va a haber una reducción del consumo de electricidad, como de hecho ha habido en los últimos 12 años. En los últimos 12 años hemos sufrido un descenso pues como del 3% del consumo de la energía, del 5% de la energía eléctrica que estamos consumiendo. Porque cuando hablamos de porcentajes, esto es un poco engañoso, todo depende de cuánta energía al final estemos pensando en consumir. Y también si estamos creyendo que vamos a conseguir mediante eficiencia reducir estos consumos, el tema de la electrificación de la movilidad, cosa que yo veo sinceramente muy dudosa, y luego, bueno, pues todo el tema que está asociado a lo del hidrógeno, que, bueno, hay más cosas, ¿no? Hay el problema de, evidentemente, la intermitencia de las fuentes, pero bueno, ya lo he dicho, se tiene que intentar localizar más cercano del consumo la producción, y luego está el otro problema que muy pocas veces se habla, de la inestabilidad inherente a la producción eléctrica, que esto genera problemas muy serios, como el que hubo en enero de este año, que hubo un momento que estuvo a punto de haber un apagón en España, en Europa entera, por culpa de un problema de sincronía entre las redes. Y este es un problema inherente a la generación eléctrica muy distribuida. Entonces hay muchas dificultades, hay mucho camino por delante, y yo como científico hay una cosa que sí que quiero decir, que estamos un poco cansados de que se nos pida, que se nos diga que mediante innovación vamos a resolver todos los problemas técnicos y además en un plazo de tiempo muy pequeño, cuando realmente llevamos mucho tiempo investigando, hemos hecho muchos progresos, todavía se harán, pero las cosas no van a suceder de una determinada manera simplemente porque nos guste, sino porque habrá que ver lo que se puede hacer realmente, y en esto quizá a veces se estira un poco más el brazo que la manga y se tendría que ser un poco más realista sobre lo que se puede hacer en plazos sobre todo tan breves de tiempo como los que estamos hablando. ¿Qué tiene que decir a esto, señora Serrano? No, bueno, coincido bastante sustancialmente con ello. En realidad tenemos un nivel de electrificación de 22-23% en la península, entre España y Portugal. Nuestros estudios, hablaba el profesor, del 40%, nosotros estamos estimando que se pueda llegar a un 60% de electrificación, y realmente, técnicamente, hay que, y por eso estamos trabajando, y por eso la ley es bueno que marque con y fije esos objetivos y nos indique el camino. Hay que trabajar en muchos aspectos, no solo de muchos aspectos técnicos,
la intermitencia que puede tener la generación distribuida o que puede tener tanto la fotovoltaica como la eólica, hacen que sea necesario el almacenamiento, que ya se ha introducido en nuestro ordenamiento jurídico, la figura del almacenamiento para cubrir esas posibilidades, porque hay un elemento claro, que es la garantía del suministro. Y técnicamente no puede debilitarse esa garantía de suministro a todos los consumidores. Efectivamente, las empresas están preparadas, no se fía todo al I+D, así, hay avances y se ha avanzado en poco tiempo, y vamos a un mundo complejo, pero creemos que alcanzarlo. Bueno, además, veremos. La manera de reducir emisiones. Veremos entonces cómo evolucionan los próximos años. Marina Serrano, presidenta de ELEC, l'Associació d'Empreses d'Energia Elèctrica. Muchas gracias por estar en el programa Després del col·lapse. Buenas tardes. Bueno, muchísimas gracias. Continuem avançant i vull connectar amb Anna Barreira, advocada i directora de l'Institut Internacional del Dret i el Medi Ambient. Buenas tardes, señora Barreira. Hola, buenas tardes. Hay un concepto que creo que poca gente conoce, que son los litigios medioambientales. ¿Usted cree que van a ser necesarios? ¿Van a ser instrumentales para acelerar los cambios que necesitamos en política energética? Bueno, más que si van a ser, más que hablar en futuro, hablemos en pasado y en presente, porque más que un concepto es una acción que se lleva utilizando desde hace años. Empieza con el movimiento de los litigios ambientales y que en los últimos años pues ha cobrado mucha relevancia en el área de la defensa del sistema climático para cumplir con los objetivos que ya trazaba en el año 92 la Convención Marco de Naciones Unidas de Cambio Climático. Entonces, ¿qué litigios destacados ha habido? Bueno, empiezan en los años 90, ¿no? Y hay muchos tipos de litigio. Cuando hablamos de litigio climático, hablamos de litigios que tienen que ver con la mitigación del cambio climático, con la adaptación al cambio climático, con la información que las empresas facilitan y cómo se ha estado trabajando. Y pues un litigio paradigmático y que es muy conocido es el litigio el caso denominado Urgenda, que tiene lugar en Holanda, que se inició en el año 2013 y que llegó hasta el Tribunal Supremo de Holanda. La sentencia del Tribunal Supremo es de finales del año 2019, justo después de que en España se celebrara la COP25, y al final se reconoce pues que los litigantes, que era la organización Urgenda, que demandaba al gobierno holandés una mayor ambición en sus objetivos de reducción. Holanda estaba con una política de reducción de alrededor de un 17% de las emisiones para el año 2020, en base a la política de la Unión Europea que estaba vigente entonces, que era 20-20-20 para el año 2020, que era mitigación 20%, renovables 20%, eficiencia energética 20%, y el Tribunal Supremo de Holanda dictaminó que Holanda debería de estar por encima de, más allá del 20%. Ok, y fue condenado el Estado. Vamos a ver. Fue condenado a tomar acciones, pero no a pagar, sino a tomar acciones. A tomar acciones. Era un litigio contencioso administrativo. ¿Vamos a encontrar algo así en España? Con esta ley que nos dice que no es suficientemente ambiciosa, ¿veremos litigios medioambientales en España? Bueno, hay ya un litigio en marcha. Claro que se pueden generar litigios climáticos. La cuestión está también en la eficacia de los procedimientos judiciales, que en España tardan mucho. Incluso en el caso de Urgenda empezó en el año 2013 y hasta el año 2019 no hay una sentencia del Supremo. Esa es la cuestión. Y en España hay uno abierto, me dice. Hay uno abierto que presentó Greenpeace y Oxfam contra el gobierno español porque no se había adoptado el Plan Nacional Integrado de Energía y Clima, que ya se ha adoptado por parte del Consejo de Ministros. O sea, cuando se inició el litigio no se había adoptado, pero ya ha sido. Y luego también porque consideran que el nivel de ambición que está contemplado en el PNIEC, que es un 23%, que es lo que ha quedado reflejado en el proyecto de ley de cambio climático y transición energética, no es suficiente. Entonces, bueno, habrá que ver, porque también en la Unión Europea tenemos que tener en cuenta que se funciona como una burbuja, ¿no? Es decir, que aunque haya un compromiso de una reducción
de un 55% mínimo para el año 2030, al final se reparte todo entre los Estados miembros. Y hay estados que tienen que superar ese 55%, otros no tanto. O sea, que contaminan más y otros que menos. Sí, vale, porque entendido. Está basado en el principio de responsabilidades comunes. Lo entiendo. Ana Barreira, nos quedamos sin minutos, pero muchas gracias. Le quiero agradecer que nos haya explicado este concepto del litigio medioambiental con el que seguramente nos iremos familiarizando en los próximos años. Ana Barreira, advocada i directora de l'Institut Internacional de Dret i Medi Ambient. Bona tarda. Pep Caballol, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Bona tarda. Bona tarda. Antonio Turiel, muchas gracias. Buenas tardes, bona tarda. Bona tarda. I Alejandra, gràcies. A tu. I Lluís Quevedo, bona tarda. Bona tarda. Adéu.